Mare, ets tu? Tranquil, nano. Calma't. Has dormit gairebé 9 hores. Sí, he tingut un malson. He somiat que viatjava al passat. Ha sigut horrorós. Tranquil, que tornes a estar fora de perill el 1955. 1955? Ets la meva mà. Ets la meva mà. Em dic Lorraine. Lorraine Baines. Sí, però estàs tan... prima. Descansa, Calvin, t'has donat un bon cop al cap. I els pantalons? Just allà, sobre la caixa de núvia. No havia vist mai uns calçotets violetes, Calvin. Calvin? Escolta, per què em dius Calvin? Que no et dius així, Calvin Klein? Ho posa als teus calçotets? Oh, segur que et diuen Cal. No, de fet, em diuen Martí. Molt de gust, Calvin. Martí? Klein. Et fa res que segui aquí? No, què dius? Perfecte. No, molt bé, sí. Et sortirà un bony al cap, Martí. Lorraine, qui ets a dalt? Déu meu, la meva mare! De pressa! Posa't els pantalons.